Amb nosaltres, l'agrupació artística musical de Dénia, l'Orfeón Valencià Navarro Reverter i Lluís Llach amb Campanar de Samots. La memòria de tants centenars de milers de persones que varen morir víctimes del feixisme per defensar la llibertat i la república i que 30 anys de camí d'aquesta democràcia han deixat enterrats sota el pes ignominiós de l'oblit, Campanar de Samots.